L'any 711 de la nostra era, Tariq, el comandament de les tropes del califat Umeya, va travessar l'estret de Gibraltar i va derrotar a l'exèrcit visigot del rei Rodrigo en la batalla de Guadalete. La invasió es va desenvolupar tan ràpidament que, en pocs anys, quasi la totalitat de la península va quedar en poder del califat Umeya. Arrere quedaven un parell de segles, en els quals la descomposició de l'estructura social de l'estat romà, a causa de les invasions dels pobles bàrbars, havia acabat, quasi completament, amb la vida organitzada en la nostra zona, reduint la ciutat de Dianium a un ruïnós niu de pirates. D'aixa fosca època només ens queda, com a únic referent del domini visigot posterior, enclavaments importants al nord i al sud de la Marina Alta, el regne de Teodomiro a Oriola i el de Tabdamí a Ribarroja de Túria, i unes quantes tombes visigodes a Dènia, a Pego i a Vall d'Ebo. I que Dianium va ser seu episcopal, però res més. El cas és que la població hispano-romana supervivent a les invasions bàrbares, malgrat mantindre la religió cristiana i part de la parla romana en xicotets nuclis urbans mossàrabs, va acceptar, de manera general, la nova cultura i religió que portaven els invasors musulmans i es va islamitzar totalment. I en aquests 5 segles, que van des de l'entrada de Tariq fins a la conquesta de Jaume I, aniran sorgint en la nostra zona xicotetes alqueries que acabaran formant els nuclis poblats dels nostres dies. I el poble del Verger. El poble del Verger no existia, ni el seu nom apareix en cap document de l'època, per ja hi havia 3 assentaments pròxims, que segurament van donar lloc a la fundació del poble del Verger actual. Eren la fortificació de la Penya de les Portelles, l'Alqueria de la Muntanyeta i l'Alqueria de la Cremadella o del Blanc de Morell, un assentament molt més tardà. Jaume vivia a l'Alqueria de la Muntanyeta i la veritat és que estava molt content malgrat el mal que ho havien passat ell i la seua família. La seua família tenia memòria, encara, de quan havien estat amagant-se per les muntanyes, canviant de residència moltes vegades, per fugir de la violència i la inestabilitat dels primers anys de les invasions bàrbares. Més tard, en el període visigot, havien aconseguit una relativa tranquil·litat, sempre determinada per la greu decadència de l'economia i de l'estil de vida hispano-romà. El cas és que tots recordaven els seus orígens hispano-romans, quan els guerrers musulmans els van convidar a convertir-se a la seva nova religió o a pagar un impost, i la veritat és que l'elecció va resultar molt senzilla. Ningú volia pagar perquè no tenien un duro. Jaume, a qui alguns cridaven Mohamed, havia anat a rebre el seu germà al port de Dania. El seu germà s'havia enrolat en la flota de guerra des de que Muyaid es va proclamar emir i va nomenar Dania com a capital de la taifa. Ara venien de conquistar, amb 120 naus i 1.000 soldats, les Illes Balears i la Sardenya. Abans, després de la fragmentació del califat de Còrdoba, havia format part del cos de guàrdia de la fortificació de la Penya de les Portelles, en la Muntanyeta. Des d'allí, en comunicació amb el castell de Segària de Benimeli, vigilaven la xicoteta vall de Portelles i tota la mar. Els musulmans havien omplit de castells tota la Marina Alta, situats en talaies de difícil accés, donaven protecció a les alqueries d'ells dependents, les alqueries que donarien lloc a la fundació del Verger i les de la vall del Girona, depenien del castell de Segària. Des d'aquest castell, a l'hivern de l'any 1089, es va entrellocar una gran polseguera en el camí de la Cremadella. Era un exèrcit mercenari,
capitanejat pel Cid Campiador, que es dirigia a saquejar Dénia i de pas tota la comarca. El Cid es va instal·lar a Ondara, des d'on va saquejar el regne amb tanta fúria que des d'Oriola fins a Xàtiva cap paret no romangué dreta. A Jaume li agradava acompanyar el seu pare a Dénia. El seu pare treballava en les drassanes construint galeres i llaüts per a l'armada militar de la Taifa i per a la pesca. El mercat de la Medina estava ple de paraetes amb els productes que produïen els llauradurs de les alqueries, carregaven amb aigua cavallera del riu Girona mitjançant caves subterrànies que van construir amb molt d'esforç. Donava gust anar a Dénia. A la cort de Mollet hi havia poetes, geògrafs, filòsofs i músics cèlebres. I als seus carrers es notava molt el luxe i el poder. A pesar que l'esclavitud encara existia i era molt comú a transformar en esclaus els presoners capturats en les guerres, la societat musulmana de l'època va ser molt tolerant amb les altres cultures, coexistint, en les medines més grans, amb cristians i jueus, sense major problema. D'altra banda, era freqüent trobar dones instruïdes, com la mare de Joan, que treballava d'escrivana a la cort de Mudiait. Les dones tenien dret a la propietat, dret a l'educació i, fins i tot, dret al divorci, i treballaven, braç a braç, amb els homes en el camp i en l'horta. L'estructura de la nova societat llauradora tenia dos pilars, l'organització en alqueries, que eren els pobles, i l'autogestió en aljames o assemblees, que eren les que elegien els representants davant les autoritats califals. Les alqueries se li havien per càbiles, per compartir graners, pastures i boscos, i també per construir i mantenir les obres hidràuliques. Les càbiles es farien molt populars al Verger del segle XX, amb les desfilades de moros i cristians. I així, entre resos i rialles i etapes d'una certa violència, va anar transcorrent la vida de Jaume i la seua família. La Taifa de Dénia encara canviaria de mans diverses voltes. L'any 1076 va ser conquistada per la Taifa de Saragossa. En 1091 els almoràvits van reunificar a l'Andalús i posteriorment es constituiria una tercera taifa i més tard una altra entre 1228 i 1244. I mentrestant, els regnes cristians veïns anaven aconseguint més i més poder i ja havien posat l'ull en les nostres terres. El 30 de desembre de 1242, Jaume I d'Aragó conquistaria Alzira i dos anys després Xàtiva i Dénia.